La fàbrica Binissalamera de Xeta s'ha passat de tenir pèrdues en temps de bonança econòmica a obtenir beneficis en la major crisi global. El punt d'inflexió ha estat el traumàtic expedient de regulació d'ocupació que va deixar ara fa un any una vuitantena de treballadors al carrer. Televisió de Mallorca ha estat el primer mitjà audiovisual en visitar la fàbrica després d'aquest ERO. De la façana d'aquesta nau Binissalamera només n'ha desaparegut el nom de Boades. Dins, avui hi treballen 80 persones menys que fa un any. Han passat 11 mesos d'un dels expedients de regulació d'ocupació més importants de Mallorca. Però la sensació pels qui tenen la sort de seguir fent-hi feina és agradolça. Hi ha hagut molt de companys de feina en la qual feia temps que estàvem fent feina junts, que s'han quedat sense feina i vulguis o no, això és una cosa que és difícil de dur. D'altra banda, també les persones que han quedat formant part d'un projecte que és molt il·lusionant. Engrescats en un projecte empresarial il·lusionant, l'avui no té res a veure amb el passat i es nota l'ambient. En els darrers 3 mesos per l'empresa, els resultats econòmics són en positiu, un 30% de mitjana. En una situació de crisi internacional i sobretot nacional tremenda, nosaltres estem en una situació, diríem, de no pèrdues, quan abans en una època de bonança econòmica estàvem amb unes pèrdues que realment varen dur a que estimar una possibilitat inclús de tancament de l'empresa. La recepta d'aquest projecte empresarial ha estat potenciar el disseny, la innovació i la informació que es compenetren amb les fàbriques i dissenyadors de teca d'arreu. L'exemple arriba en les peces fabricades a la Xina que es dissenyen aquí. I aquí es tracten els materials i es munta el producte final, per després distribuir-se per tot. El catàleg de la casa fins i tot està escrit en xinès.